Need for Speed Shift és un dels millors jocs de cotxes, ja que és com un autèntic simulador. Sobre la seva jugabilitat, té una maniobrabilitat molt bona, realística i natural. A la pantalla hi surten uns indicadors que t'informen sobre l'adherència i potència del cotxe. Els efectes de so, el soroll del motor o el patinar de les rodes fa d'aquest el primer joc de simulació de la saga Need for Speed, i que a l'hora de tenir un accident el cotxe es trenca d'una forma molt realista. Els cotxes estan molt ben detallats i, com sempre, es pot modificar en quant rendiment i a l'apariència. Els circuits, la majoria urbans, són molt reals, amb unes condicions climàtiques variades de diferent nivell. Això et pot fer guanyar o perdre alguna que altra cursa. Al Gran Turismo 5, el primer que crida l'atenció és la pantalla d'inici. Et surten els teus cotxes amb un fons real de diferents llocs i que es van intercanviant. En aquesta edició de Gran Turismo hi podem observar més de 500 models de cotxes de totes les marques mundials i pots competir en més de 40 circuits variats, tant com circuits tancats com urbans. S'hi han afegit nous models de curses, com Rally i el campionat de NASCAR. No cal dir que els gràfics són de campionat, al igual que els efectes de so i els efectes mediambientals.